La xifra de contagiats no para de créixer a les Pitiüses. Els 195 nous infectats detectats en les últimes 24 hores fa que el nombre de casos actius es situï per damunt dels 2.700, dels quals 93 són de Formentera. Aquest vessar continu d'infectats també es noten als hospitals, on ara hi ha 76 pacients, 4 més que ahir. Des que 9 són a les UCI, la mateixa xifra que ahir, però s'ha de tenir en compte que 2 pacients crítics més han estat traslladats a UCI de Son Espases, on ara hi ha 3 eivissencs. La Conselleria de Salut ha informat que el 80% de les persones que ingressen a Can Misses per Covid-19 no estan vacunades, mentre que dels 8 pacients crítics que ahir hi havia a UCI, només 2 havien rebut les dosis de la vacuna. D'altra banda, avui també s'ha registrat una nova mort, la número 112 a les Pitiüses des de que va començar la pandèmia i la cinquena en menys d'una setmana a Eivissa. Es tracta d'una dona de 98 anys que estava en el centre privat de la residència, on ha mort.